Magaluf i els escàndols sexuals que han fet que aquesta zona de Calvià es conegués a tots els racons del planeta, Agustín El Casta ha estrenat un nou espectacle en què es projectarà el curt El Último Balconing. La nit passada va ser la primera funció a l'Auditori de Palma. Es tirà en cartell fins dia 1 de gener. Yo creo que Magaluf lo tendría que haber patrocinado licor del fuego. Directamente te lo digo, o Listerine, que es más fuerte. Agustín El Casta i el seu alter ego, Lorenzo Llamas, tornen a la càrrega i comparteixen protagonisme al nou espectacle batiat com el nom de Magaluf. El Casta vol exprimir al màxim els escàndols que s'han produït en aquesta zona de Calvià i que aquest estiu han fet la volta al món. L'altre dia me contó un guàrdia civil que entro en un bar de Magaluf i estava tot lleno de tíos en pelotas. Por favor, y encima ellos seguro que no entendieron nada. Aquí en Mallorca, se puede hacer de todo. Bro. I entre el públic assistent, tothom coincideix a dir que el que cerquen és, sobretot, passar una bona estona i riure sense aturar. Riure bastant, que fa falta. Més en aquests moments. Riure molt, sobretot, passarà molt bé i que ens sorprenguem aquest espectacle. Hombre, hay que venir a divertirse un poco, ¿no? Después de tanta cena con la familia, comida con la familia y tal, ahora un poco de risa con Agustín El Casta, lo mejor hoy, día de Navidad para eso. Durant l'espectacle s'estrena, a més, el curtmetratge de Marcos Cabota, El Último Balconing. És un tàndem, jo estic molt content, és la seva pel·lícula i en Lorenzo Llamas s'ha posat en el seu servei, en el servei com a actor. D'en Marcos Cabota. És la seva història, com ell de bo, s'ha inventat una història molt fantàstica. Per primera vegada se van a veure a su madre i su tia Cati. I per la nit de Cap d'Any, El Casta i Victòria Maldi seran els encarregats de presentar les campanades a IB3 Televisió i, a més, tindreu l'oportunitat de veure l'espectacle protagonitzat per Agustín El Castus.